Hola, què tal? Benvinguts un cop més al programa que fem conjuntament Ràdio Vic i TVO. Avui, en companyia d'en Víctor Font, gràcies per acompanyar-nos, Víctor, i benvingut a la ciutat. Moltes gràcies. En Víctor Font encapçala un projecte que es diu Sí al futur. Tindrem l'oportunitat, tots els aficionats al món del futbol i sobretot els barcelonistes, del dijous dia 19, l'endemà del clàssic del Barça-Madrid a Vic, que el podran escoltar allà al recinte, a l'edifici del Sucre, a la sala Marià Vila de Badal, que vindràs a presentar un projecte que a priori ja es veu interessant i, per tant, una de les coses que feu des de fa força temps és apropar-lo diguem, a casa de la gent, no? Que a vegades, tu perquè ets de Granollers ja ets més proper, però a vegades la gent de Barcelona costa molt que ens tinguin en compte, diguem, així, no? I vosaltres, un dels objectius és aquest, no? Donar a conèixer molt properament. Sí, portem treballant en el projecte des del 2014, però és cert que el compromís de que el projecte es converteixi en una precandidatura doncs l'establim el juny de l'any passat, del 2018, i vam fer un primer acte de presentació de projecte a l'Auditori AXA Barcelona el gener d'aquest any, i des de llavors, com bé dius, una de les principals prioritats que tenim com a projecte és poder parlar directament amb quantes més sòcies i socis del Barça millor, per poder explicar el projecte per una banda, però també per conèixer les seves inquietuds, per poder respondre dubtes, i això és el que fem. Hem fet, aquest serà el quart acte que fem amb un format similar, és un format de conversa amb el periodista Antoni Bassas, i després d'aquesta conversa, doncs, el torn de preguntes, i aquest de cop, doncs, és aquí a Osona, vull dir que amb moltes ganes, i esperem que tots els barcelonistes que vulguin conèixer el projecte, doncs, hi puguin ser. En tornarem a parlar, però recordin, dijous, dia 19, a 7:45 del vespre, a l'Auditori Marià Vila de Badal del Sucre de Vic. Un projecte que, com molt bé dius, fa uns anys que va néixer. Com va sorgir la idea? No sé si té res a veure que vares formar part de la candidatura del Marc Ingla i això et va obrir una mica la perspectiva, diguem. Sense cap mena de dubte. De fet, segurament estic aquí perquè vaig participar en aquella candidatura el 2010, perquè vaig veure com es vesteixen normalment projectes per governar el club, i quan vaig barrejar el com es fan les coses i sobretot com penso que no s'haurien de fer les coses, barrejat amb una mica amb la visió al voltant dels grans reptes que penso que tenim com a institució en els propers 10 anys, posar-ho tot en comú, vam dir, escolta'm, per intentar construir un projecte que pugui fer front a aquests reptes que veiem, no ho podem fer 3-4 mesos abans de les eleccions, posem-nos a treballar primer només en el projecte, sense inclús tenir ben clar, com deia abans, que això es convertiria finalment en una precandidatura, i quan vam arribar al punt de que creiem que això tenia sentit i que hi ha els requisits mínims per tenir èxit, doncs va ser quan ens vam comprometre. Un projecte que és ambiciós, un projecte que m'imagino requereix un canvi bastant important en les estructures actuals del club, i un projecte que el teniu molt ben pensat, diguem, en l'era post-Messi, no? Sí. Que és la que tots els socis tenim a la boca, però que realment nosaltres des de fora no en som conscients de què pot ser aquesta sí, etapa. Sí, el projecte neix amb aquesta inquietud, amb l'inquietud de dir, escolta, aviam, quan aquesta generació, i parlem sempre de Messi perquè Messi és el que és més únic, però darrere de Messi hi ha una generació única de futbolistes amb un gen competitiu espectacular, doncs quan penses, escolta'm, i quan aquesta gent, ja no només Messi, sinó Xavi, Iniesta, Piqué, Busquets, etcètera, etcètera, no hi siguin, tenint en compte que hem de competir contra competència cada cop més potent, econòmica i esportivament,
que a més tenim un model econòmic cada cop més optimitzat i que hem de fer front a una inversió que abans era una necessitat i ara ja és una urgència, com és tot el tema de l'espai Barça, ho ajuntes tot i aquí és on jo l'experiència meva del 2010 dic, si hem de fer front a aquest repte amb un projecte muntat a correcuita amb directius que bàsicament l'únic requisit que hi ha és que siguin socis i que puguin avalar, doncs en sortirem. I és aquí on ens posem a caminar i on comencem a construir projectes. A mi em dona la sensació, i des de fora, que diguem, estem vivint una època de massa improvisació. Hem canviat no sé quants cops de directors esportius. Anem posant gent que jo els diria de cromos, sense saber, ara posem la Vidal, ara posem el Kluivert, ara fem venir no sé qui, ara fitxem el Griezmann perquè no sé què, el Coutinho perquè no sé quantos. Dona una sensació de manca de projecte. De manca de projecte, absolutament. Sí, i de curtterminisme, el Barça... Però és fins a cert punt normal i no és un problema segurament d'aquesta Junta, és un problema del model, és un problema de que quan entres a governar el club, pel que gent que conec que hi ha estat, doncs les dinàmiques del dia a dia són molt complicades perquè el club té una intensitat diària brutal, no? I per tant ho tens molt clar quin és el nord, quin és el projecte, què és el que vols fer, i ho tens molt ben definit abans d'entrar, o si no, fer-ho és com intentar canviar un motor quan l'avió ja està volant, no? Molt complicat. I és per això, nosaltres fem servir l'analogia d'un projecte olímpic molts cops, no? Una ciutat que vol ser olímpica no espera 6 mesos abans que el COI la seleccioni per decidir, va, vinga, volem ser candidats. 3-4 anys abans hi ha una oficina de projecte, hi ha plans de viabilitat, es pensa en quins equips, en quins recursos financers, en quin finançament, etc etc. I això és el que nosaltres creiem que s'ha de fer, no? Diguem, disseccionant una mica la part important i cabdal perquè tot comenci a funcionar l'engranatge, és el tema econòmic. El tema econòmic és una de les altres coses que des de fora... Sí, jo diria, flower, no? Sí, jo diria que la part econòmica està en el vell mig, és el motor que ho fa tot possible o que ho dificulta absolutament tot, però hi ha un tema que nosaltres visualitzem com un pilar del projecte que potser és inclús previ, que és qui i com es prenen les decisions. És a dir, nosaltres visualitzem que fins ara ha funcionat i ha funcionat bé, però que precisament per aquest repte que visualitzem de futur a partir d'ara segurament no ens servirà, hem de començar per tenir una junta directiva amb gent que més enllà de tenir diners per avalar tinguin experiència rellevant per prendre les grans decisions de club. Per això visualitzem una junta directiva on has de tenir gent que vingui del món de l'esport, has de tenir com a vicepresident esportiu un exfutbolista que pugui validar i que pugui ajudar a prendre les grans decisions estratègiques en el projecte de futbol, has de tenir gent del món de l'empresa, òbviament, en la junta directiva, però no de qualsevol activitat, com ha estat la realitat històricament, que ve gent del món de la construcció, del món de l'alimentació, de la indústria, has de tenir gent que tingui experiència en tots aquells sectors d'activitat que són rellevants per l'activitat econòmica del Barça, no? Tot el món dels continguts, el món audiovisual, el món de l'e-commerce, el món de la tecnologia, etc etc. No? I després has de tenir també gent, idealment, que no aprenguin a gestionar una institució com aquesta en el moment que entren, no? I que tinguis tota la corba d'aprenentatge, sinó gent que tingui coneixements, relacions en el món institucional, que ajudin a gestionar una institució com aquesta, no? Sí, perquè realment jugadors que puguin haver triomfat a la gespa no necessàriament poden estar preparats per gestionar tot això. I aquest és el repte també que hi ha, no? Quan nosaltres parlem de tenir i comptar fora de la gespa amb talent important per impulsar i per prendre grans decisions en els diferents projectes esportius, en el futbol, però també en les seccions, no estem parlant de gent que hagin sigut llegendes i prou. Hem de fer aquesta valoració de quines són les capacitats, de qui té capacitat d'anàlisi, de qui té capacitat de gestió, de qui té capacitat de treball, de qui... I això és el que comporta temps. El que feia referència a tu abans, almenys des de fora, el que sembla és que hi ha històricament i també darrerament
una lluita més pels noms, ara em porto el Kluivert, ara porto el Valdés, ara sense haver fet segurament aquesta feina de valorar exactament qui és capaç de fer què, i això és el que és imprescindible fer, no? Evidentment, si aquesta gestió, bona gestió esportiva, també portaria segurament aquest model que té sentit a comentar molt, que vosaltres sou dels cruifistes, sí, de continuar aquest model, i per tant que hi hagi gent que aposti, no? Perquè Valverde, per exemple, doncs sí, ara últimament sembla que ha apostat per algú, però com aquell que diu, gairebé forçat, no? Però segurament perquè ell tampoc, el seu futur no se'l veu molt, molt llunyà que en Barça, no? Correcte, hi ha molt curt terminisme, també els darrers entrenadors no han sigut homes de club, han sigut entrenadors que tenen contractes per un parell d'anys, que després se'l renova any a any, però que, i és ben legítim, prenen decisions i fan assumpcions de segons quins riscos en funció dels resultats de curt termini que creuen que poden treure, no? I per això és tan important que les decisions les puguin prendre persones de club, persones que, com bé dius, des de la nostra perspectiva, tenim la gran sort de ser hereus de Johan Cruyff des d'un punt de vista del joc. O sigui, nosaltres som cruifistes en el futbol, potser som nunyistes amb alguna altra cosa, no ho sé. Això dels ismes és sempre tot molt relatiu, però el que sí hem de ser és conscients de que tenim el gran honor de que Johan Cruyff va revolucionar el club de dalt a baix des d'un punt de vista esportiu, ens va convertir en un club guanyador, amb una idea, amb un estil, amb una manera de fer, i al ser plenament fidels a aquesta idea, reforçar-la, impulsar-la, i per tant tenir a les millors persones per fer-ho possible, és clau, és cabdal. I sobretot, tenir en compte que si ara no ho fas, tens a Messi, i Messi et pot tapar deficiències en aquest sentit. El que nosaltres diem és com gestionem el post-Messi, tornant a les nostres arrels, tenint els millors i impulsant, reforçant aquesta idea, i llavors creiem que podrem competir, no? El model Cruyff esportiu es pot exportar segurament a les seccions. Sí. Ha fet un equip de bàsquet multimilionari, potser aquest no és el futur. Bàsquet, handball, hockey... Sí, nosaltres sí que creiem que cal reforçar tot el que és els pressupostos econòmics de les seccions, perquè nosaltres volem que aquest caràcter multiesportiu de la institució, que és un tret diferencial, el puguem reforçar i el puguem ampliar, i per tant recursos econòmics, més recursos econòmics per seccions, sí, però també és cert que no és un tema de només posar recursos econòmics. El que jo explicava pel futbol, creiem que és fonamental en cadascuna de les seccions tenir una idea de joc molt clara, tenir una filosofia molt clara, tenir després a les millors persones coneixedores d'aquesta idea de joc treballant i prenent les decisions en cadascuna de les seccions, i després fent això doncs podem competir en el bàsquet amb els grecs, amb els turcs, amb els russos, a l'handbol amb els francesos i amb els alemanys, i així en totes les seccions. Vosaltres, el projecte esports d'altres és ampliar-los, o a vegades la Junta actual moltes vegades ha estat per treure, però jo penso perquè i aquí és on el projecte econòmic entra en joc, no? O sigui, en els darrers anys, tot i que hem continuat creixent els ingressos i som la institució esportiva que més factura en el món, no s'explica de la mateixa manera que també som els que més gastem, que hem de fer una operació comptable amb Cile, Sen i Neto per quadrar les comptes de resultats i treure només 14 milions de benefici quan hem facturat 1.000. Tot aquest model econòmic tan apretat bàsicament fa que treguis recursos d'allà on te pensis que no és tan prioritari. És per això que la revolució en el model d'ingressos i poder facturar molt més és imprescindible perquè aquest projecte multiesportiu de reforçar seccions sigui possible, perquè és que si no, al final no dona per tot, no? En aquest sentit, diguem, l'esport femení que Can Barça ara últimament sembla que sí, que aposten per futbol, bàsicament, seria un dels objectius que sí, l'esport femení també tingués cabuda i també estés apoyat per la Junta a les diferents seccions? Sí, és un dels pilars del projecte esportiu, fer més secció, i a l'hora de fer més seccions, la bona tasca que s'està fent darrerament, com dius,
en el futbol femení, poder-la ampliar a les altres seccions. I nosaltres volem tenir secció professional femenina en cadascuna de les seccions professionals i per tant, reforçar l'esport femení. Crec que fa uns 5 anys que es va aprovar l'Espai Barça, es va vendre realment una cosa extraordinària. Ara mateix semblava que el 2021 això s'havia d'acabar. Jo el més extraordinari que he vist és aterrar el miniestadi, potser sí, l'estadi Johan Cruyff, però on, diguem, el barcelonisme ens sentim d'allò és el nou camp, el nou Palau Blaugrana, i això... El més calent és a l'Aigüera. Exactament, no? I a més, aquests dies enrere doncs, presentaves una mica aquest tema de dir, ostres, això s'ha desmadrat, hi ha una poca visibilitat, hi ha una poca transparència, per dir-ho clar. Sí, la meva opinió és que segurament això succeeix, primer els endarreriments hi són, per la feblesa econòmica que el club té o per lo tensionat que està en els comptes actualment de la institució. De nou, quan facturant 1.000 milions només treus 14 milions de benefici, és evident que la teva capacitat de generar recursos per tirar endavant una inversió d'aquestes característiques doncs està molt limitada, no? I és per això que nosaltres, tant de bo la promesa inicial o el pla inicial de tenir l'Espai Barça operatiu el 2021 hagués estat una realitat, perquè el 2014 era una necessitat, avui en dia creiem que és una urgència, però com que tots aquests endarreriments i tots aquests canvis que hi ha hagut en el projecte, ja no només des d'un punt de vista arquitectònic, també des d'un punt de vista de pla de finançament respecte al que se'ns va explicar el 2014, el que demanem són dues coses. En primer lloc, transparència. Hem d'entendre realment per què hi ha hagut tots aquests endarreriments, quina és la realitat del nostre balanç. Quan es parla i s'explica el deute, sempre es donen ratis de deute net i no s'explica realment quines són totes les quantitats que es deuen, i aquí demanem aquesta transparència per poder entendre quines són les implicacions de tirar endavant un projecte com el de l'Espai Barça, a part de que lògicament se'ns ha d'explicar tots els canvis arquitectònics que s'han fet, per què s'han fet, com són, etc, etc, i que després, com que la realitat d'aquest projecte, un projecte que necessitem avui millor que demà, és una realitat diferent. Si volem ser consistents amb el fet de que el propietari és el soci, el que demanem és que votem tots els socis, i ho podem fer a través del vot electrònic. Com bé sabeu, és una iniciativa el tema de fer ús del vot electrònic per fer el club més participatiu, per poder demanar opinió als socis de forma més recurrent, doncs que en aquest cas una decisió d'aquest calat, d'aquesta importància, la prenguem tots els propietaris del club. Va ser una llàstima, fent referència al vot electrònic, que per 50 i escaig no prosperés, no? Diguem que ara sap més greu, no? Perquè si us perds en majoria, dius, mira, però sí, que... Sí, però nosaltres una mica la lectura que fem, perquè tot el que fem ho fem pensant en el mig llarg termini i com ens podem assegurar que el Barça el 2030 continua competint, el veure que inclús en una situació com la que la Junta actual va crear, amb una assemblea de compromissaris, amb gent que tenim constància que se'ls havia demanat, sisplau, que votessin en una direcció concreta, el fet de que inclús en aquesta situació la majoria de l'assemblea votés favorablement a que el vot electrònic s'impulsi i sigui una realitat, doncs vol dir que això és un tema imparable. I si la Junta actual, tot i dir que ho volen impulsar i que hi estan treballant, doncs els fets no acompanyen les paraules, doncs si algun dia tenim l'honor de governar, ho farem nosaltres, perquè part del nostre projecte passa, com deia abans, per posar el soci en el vell mig de la institució i, reforçant aquest model tan únic de propietat, fer que el soci assenti com a propietari de la institució no només un cop cada 6 anys quan ha de votar en unes eleccions presidencials, sinó participant de forma molt més activa en la vida social del club. Aquestes 3 presentacions que heu fet a Sí al Futur, de proximitat, de proper al soci, què és el que heu recollit de preocupació? Quin és dels temes més importants? Segurament el tema esportiu és el que al final, si guanyes o perds, però quin és el que el soci... Què percebeu del soci?
No, no, però és ben curiós, perquè és veritat que sempre tendim a pensar que la part esportiva i el curtterminisme i si la pilota entra o no és el que preocupa únicament el soci, i el que nosaltres percebem és que no és necessàriament així, sinó que la gent realment li preocupa en temes com l'Espai Barça, li preocupa tenir un club més o menys participatiu, li preocupa el futur i de com farem front al post-Messi, com evitarem ser un nou Milan i poder continuar guanyant Champions i tornar a reduir la distància que ara s'ha ampliat amb el Real Madrid en número de Champions, no? Jo crec que la gent està preocupada una mica per tot. Hi ha un tema de país que la junta actual del Futbol Club Barcelona juga molt ambiguament, no? No es defineixen, no sé si perquè no ho tenen clar o perquè els hi fa por. Si el futur, quin és el projecte, en aquest cas, en clau de país? En clau de país, doncs, ser molt fidels a la realitat del club. El club, dins de les seves arrels i dins de les seves realitats fundacionals, hi ha el catalanisme. Tota la vida hem representat aquest país arreu del món, quan anem per Espanya, per tot arreu, i per tant ser fidels a això és importantíssim, no? També creiem que el club no s'ha de poder o no s'hauria de convertir en un instrument polític per fer política, perquè dins del club hi ha molts tipus de catalans, inclús no catalans, que també són socis, i tothom s'hi ha de poder sentir còmode. El que sí que també tenim clar és que hem de ser molt contundents, i quan tenim conflictes on les diferents institucions del país i el Barça també, doncs hi han de poder donar opinió, recolzar, doncs que en tot el que faci referència amb el dret a decidir, en poder resoldre un problema com el que tenim sobre la taula actualment polític, doncs que això s'ha de resoldre votant i estant al costat del que la majoria del poble de Catalunya vulgui fer, no? La prèvia de la vostra visita a Vic, dijous, dimecres 18, hi ha previst que s'ajugui el Barça-Madrid, que es va ajornar en el seu dia, que segurament tothom coincideix que es van precipitar segurament a suspendre'l. Com el veus? Perquè és la pregunta del milió. Tothom ens preguntem què passarà, se jugarà, no se jugarà. El Bartomeu dies enrere va ser molt taxant i va dir se juga el partit. Sí, ho va dir sí o sí. Igual té informació que altres no tenim. Segurament, no? Com ho veus tu? Però jo lògicament tinc els mateixos dubtes que té absolutament tothom, però tinc un convenciment de que jugarà, perquè potser és una mica com aquelles situacions on els que són contraris en aquest moviment pacífic i cívic que una part important del poble de Catalunya està empenyent des de fa temps, doncs els contraris sempre volen doncs que hi hagi violència, que hi hagi aldarulls, i nosaltres això, els catalans en general, o els menys a la part de catalans que recolzen aquest moviment, doncs ho tenen clar, i per tant estic bastant convençut de que hi haurà una oportunitat única per reivindicar la situació d'excepcionalitat que viu el país, que qui vulgui fer-ho doncs es manifestarà i ho farà de forma cívica i pacífica, que no sé com, perquè no sé què és el que deuen haver pensat, espero que algú intel·ligent i creatiu, perquè tingui ressò arreu del món, però que al final doncs es pugui jugar el partit i guanyem 5-0. Sentar-se i seure, aquest és un dels lemes que es parla molt, no? I això és el que Si el Futur farà el proper dijous, dia 19, a 8:15 del vespre, a l'Auditori Marià Vila de Badal del Sucre de Vic, perquè, a banda de, ho dèiem ja per tancar aquesta entrevista, la conversa que manteniu amb el periodista Antoni Bassas i amb tu mateix, que expliqueu una mica el projecte, un dels aspectes que a vosaltres us interessa és rebre, no? I és a dir, la gent que vinguin a l'auditori tindran l'oportunitat de preguntar absolutament el que vulguin. De forma molt lliure, de forma absolutament
oberta, sense cap tipus de restricció, i si el temps ens permet, tantes preguntes com hi hagi. De fet, en els tres actes que ja hem fet, potser ha sigut la part més enriquidora, perquè el permet a tothom, com bé dius, preguntar, inclús donar opinió, i establim un debat molt interessant que jo penso que fa que l'acte tingui un atractiu i que sigui una molt bona oportunitat, i per tant reforço una mica el missatge de convidar tots aquells barcelonistes d'Osona que vulguin apropar-se al projecte a que vinguin dijous que ve a 8:15. Sí, perquè el soci, una de les coses que demana, no demana gaire el soci al Barça, que l'escoltin, no? Correcte, correcte. I aquest és una de les grans prioritats d'un projecte com el nostre, no? Reforçar, preservar aquest model de propietat, però després ser consistents. Perquè el que penso és que, històricament, de nou, no és un tema dels d'ara, també les juntes directives anteriors, darrere de no, el soci és el propietari, som un club molt democràtic, la realitat és que qui acaba governant el club actua com a propietari i els socis pintem poc. Doncs molt bé, podeu conèixer, si no hi ha res de nou, aquest dijous dia 19, sí al futur, amb el Víctor al capdavant, perquè és qui encapçala el projecte, però que al darrere hi ha molts i molts i molts barcelonistes d'arreu de Catalunya que van fent aquesta tasca que no es veu, però que és molt efectiva. Sí, gràcies per tenir-nos avui aquí, i com bé dius, aquest és un projecte d'equip. Jo ara estic al capdavant de la manifestació per raons molt diverses, i perquè encara som lluny del procés electoral, doncs no hem donat visibilitat d'altres persones que tindran un rol molt important en aquest projecte, però creiem que és important, i tenir aquesta oportunitat d'explicar les inquietuds, la visió que tenim pel Barça al futur, i per tant us agraïm també molt que avui ens hagueu donat aquesta oportunitat de fer-ho en aquests micròfons. Molt bé, Víctor, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Sí al futur, anar fent camí a aquestes eleccions del 2021. Gràcies per seguir-nos, i aprofitem, perquè doncs, segurament és el darrer programa de l'any, doncs per desitjar-vos com no unes bones festes, i també a tota la gent barcelonista i a vosaltres en particular. Bones també. Bones festes a tothom.